Benvinguts emprenedors, emprenedores. En aquest vídeo aprendrem a registrar productes i serveis. El producte o el servei és l'actiu tangible o intangible que posem a disposició dels nostres clients mitjançant una transacció comercial. Per gestionar eficientment totes les operacions caldrà portar a terme un registre amb tots els moviments que fem al nostre inventari. Comencem! Pulsem el botó Gestió de productes i Nou producte. Seguidament seleccionem el proveïdor. Introduïm el nom del producte. La categoria. En cas de voler crear una nova categoria, pulsem el botó Nova. Introduïm el nom de la categoria i ens registrem. Ja podem seleccionar la nova categoria. Seguidament introduïm la referència i fem una petita descripció. Per introduir una imatge, pulsem, seleccionem i ens registrem. El producte ha sigut enregistrat correctament. L'aplicació ens informa que podem introduir el preu de cost del producte, aquell que hem pagat al nostre proveïdor, i el preu de venda. En cas que el preu de cost fos més gran que el preu de venda, l'aplicació ens informa que hi haurà pèrdues. Introduint correctament el preu de venda, l'aplicació ens informa del marge de benefici i la tassa de rendibilitat del producte. Continuem introduint l'estoc de seguretat, el que convingui. Això vol dir que quan a l'inventari hi hagi, per exemple, menys de 10 unitats, un avís ens informarà que estem al límit d'existència i així tindrem temps suficient de fer comandes i no trencar l'estoc de seguretat. Com podem observar, ara tenim 0 unitats a l'estoc. Per introduir quantitat, pulsem Afegir a l'estoc. Introduïm la data, la quantitat i enregistrem l'operació. Ja tenim enregistrat 100 unitats. Es pot donar el cas que durant el temps el número d'existències al nostre inventari pugui variar per diferents causes. Imagineu que manipulant un article s'ha fet malbé i volem enregistrar la seva baixa. Pulsem Modificacions, introduïm la data, la quantitat, justifiquem la variació i pulsem Enregistrar. Ràpid i senzill. La quantitat ha sigut actualitzada deixant una clara traçabilitat de tots els moviments de l'inventari. Sortim. Podem fer recerques per qualsevol atribut del producte. Pel nom, per la categoria, per la referència o per quantitats. Pulsant el botó d'importar, tenim l'opció d'importar des d'una base de dades externa productes a la nostra aplicació. També podem exportar la nostra base de dades en diferents formats. I finalment, imprimir en format de llista l'inventari de productes. Sortim. Pràctic i molt intuïtiu. En pocs minuts tindràs enregistrats tots els teus productes i serveis. Visita el web de FactoCAD i prova l'aplicació sense cap cost.